Bé, tenim aquí l'objectiu 1 d'una targeta RFID. És una mica embolicat posar els cables perquè n'hi ha uns quants. Sobretot no us equivoqueu i recorda que al del mig no hi ha d'haver cap connector. Tenim els dos LEDs, el verd simula l'entrada al lloc, és a dir, l'accés permès, i el vermell l'accés denegat. D'acord? Important també, quan poseu les instruccions dintre el programa, no poseu accents, perquè si no falla. Bé, doncs, som-hi. Ja tenim la consola, aquí a veure si es veu, oberta. Passarem al clauer, que el clauer sí que ens permet l'accés. Aquí teniu, obert. I aquí ens donen pas. Si per contra agafem la targeta, que no és el codi que nosaltres hem posat, s'encén el llum vermell i ens posa accés denegat. Ho podem tornar a provar, per exemple, perquè veieu, acosto la targeta i aquí a la pantalla salta accés denegat. Ho podem tornar a fer, torna a sortir a la pantalla. Si ara ve un treballador nostre que té permís per entrar, doncs el verd i ja surt aquí doncs que podeu passar. Si voleu fer una altra vegada, doncs tornem i torna a sortir. D'acord? Fins la propera.